Les instal·lacions artístiques ja està desavalada, ja es poden visitar a l'antiga farmàcia Ferrer d'Amposta. L'exposició està emmarcada dins el Festival Eufònic. Els artistes han estat entre 15 i 20 dies a la residència Baladre i han tingut la inscripció del Delta de l'Ebre per crear les peces. Una d'elles tracta sobre l'hora del mosquit, una instal·lació que explora sensorialment el contrast dels colors i del paisatge de la sortida i la posta del sol i la interferència que suposa l'arribada dels mosquits. Les tres exposicions es poden visitar fins al 27 d'agost a l'antiga farmàcia Ferrer d'Amposta. Avui inauguràvem aquesta exposició, d'alguna manera, que conformen tres instal·lacions de les tres artistes que han estat treballant aquí, al mig de Balada, i pels arrossars diversos, i seleccionades en la convocatòria artístiques, perdoneu, entre l'Opat i Eufònic. Tres propostes, Joana Moer, una artista portuguesa, que està residint a Barcelona, Jo Kimmins, una artista irlandesa, residint a l'Amella, coses que passen, i Llúcia Pla i Maria Granmontany, que són dos artistes residents a Bilbao, però que Llúcia Pla és d'Amposta. Juntes han presentat la instal·lació L'Hora del Mosquit, que consisteix en una reinterpretació d'un moment molt característic d'aquí del Delta, que no és gens agradable, que normalment se sol evitar, però nosaltres hem volgut donar-li la volta i mostrar-lo d'una forma pues, més onírica i per apropar un moment tan bonic com és la sortida del sol i la posta del sol, però sense que et piquen els mosquits. Eso es, bueno, como ha dicho Llúcia, pues hemos reinterpretado La Hora del Mosquito, bueno, de una forma más onírica, más sensorial para el espectador y bueno, a través de las formas, de los colores, pues hemos hecho como algo más inmersivo.